Premis DLM 2007. Els candidats al Premi DLM de millor pudor vinguda de Marte de l'any 2007 són La mala sort. I aleshores, clar, si tu fas males accions, cau. I aleshores, per anivellar la balança, tens molta mala sort. I aleshores pesa tant que es torna a anivellar la balança. Com fa la balança? L'Església i Guarrafont. La pudor de Marte diu Vodafone ha instal·lat una antena de telèfons mòbils a Canet de Mar com si això, en el campanar. I les màquines tragamonedes. Doncs avui parlarem de les màquines pudorífiques de Marte. Llàstima, anaves a parlar de les màquines tragaperres. També són semblants a les màquines tragaperres. Traguen perres. I el guanyador al Premi DLM de millor pudor de Marte del 2007 és per a l'Església i Guarrafont. La pudor de Marte diu Vodafone ha instal·lat una antena de telèfons mòbils a Canet de Mar com si això, en el campanar. En el campanar, Déu-meu, Però les campanes. il·legalment m'estàs parlant d'una cosa il·legal. No, primer ho demanen al pàrroca. Què diu ara, què diu? Pàrroca, i si el pàrroca... El pàrroca. Un tio que porta una gran perruca. Però això una perruca russa. Això són injúries al cura. És que... El capellà, vaja. Vamos, això. Premis DLM 2007.